I el consell de la setmana és... JocNet, l'aprenentatge de fer esport. L'esport és salut, però a través d'ell també podem aprendre i adquirir molts valors que ens ajudaran a créixer i a convertir-nos en la persona que volem ser. Els valors són guies i pautes que ens marquen les directrius d'una conducta ètica i moralment coherent. Es converteixen en indicadors del camí que volem seguir. Ens permeten trobar el sentit del que fem, responsabilitzar-nos dels nostres actes i acceptar les seves conseqüències. En el món de l'esport, molt sovint veiem casos de competicions esportives que acaben en baralles entre esportistes, famílies i fins i tot entre el públic, donant un pèssim exemple als nostres infants. Al CEP optem sempre pel JocNet i és per aquest motiu que a continuació et presentem els següents consells de Fair Play. 1. Juga net. La victòria perd el seu valor si no es conquereix de forma honesta i justa. Enganyar no aporta la satisfacció de guanyar pels veritables mèrits. 2. Juga amb l'objectiu de guanyar, però accepta la derrota amb dignitat. Participar va més enllà de perdre i guanyar. Aplaudeix les bones accions i l'esforç dels i les altres. Ser capaç de perdre amb un somriure és també una victòria. 3. Accepta les regles del joc i les decisions arbitrals. Tots els jocs i esports necessiten regles que ens guiïn, per la qual cosa cal entendre-les i respectar-les per a comprendre millor el seu funcionament i, per tant, ser millors esportistes. 4. Competeix o practica esport amb respecte. El respecte cap a tots els agents implicats també forma part del joc. Predica la importància del respecte i dona exemple amb el teu comportament. 5. Ajuda i dona suport als altres. Independentment de si són o no rivals, ajuda els teus companys i companyes de joc quan ho necessitin. Treballa la companyonia i el treball en equip. 6. Rebutja i denuncia les pràctiques negatives. Si veus que algú fomenta males pràctiques com l'engany, el racisme, la violència, etc., no dubtis en denunciar-ho. El suport mutu ens dona força per combatre les injustícies. I 7. Diverteix-te i gaudeix de ser part de l'acció amb respecte i honestedat. Practiquem esport per compartir, per fer amics i amigues i per passar-ho bé. I amb JocNet, tot això és possible. Un consell educatiu per un esport sa i digne.